Hola, com esteu? Sabeu qui sóc jo? Doncs sí, heu encertat! Sóc la Mare Noel i vinc a demanar-vos un favor. Però bueno, això ho direm en veu baixa perquè el Pare Noel, sabeu on està? Està descansant una mica, perquè porta tota la nit treballant al taller. Sabeu què està fent? Està fent joguines, perquè dintre de poc què és? Dintre de poc és Nadal. Així que ara tenim moltíssima feina. Estem amb el taller a tope, amb molta feina. I us volíem demanar un favor. Clar, ja sabeu que per Nadal es decoren les cases, es decora l'escola, i així tot amb llums i decoració, està tot com més feliç i content, però tenim molta feina. Llavors us volia demanar l'ajuda de si volíeu fer unes decoracions amb nosaltres. No sé, voleu? A veure, que no us escolto? Què dieu? Sí? Sí que voleu? Ai, doncs estic molt contenta, moltes gràcies. Doncs ara, si voleu, us porto al taller i dos dels meus elfs doncs us explicaran com fer dues manualitats. Una serà d'una flor de Nadal molt xula, molt maca, que ja veureu que agradarà molt, i després una altra serà de Rudolf. Sabeu què és el Rudolf, no? Doncs espero que us agradin molt i moltes gràcies per la vostra ajuda. Molts petons i bon Nadal! Hola, nens i nenes del Nou Patufet! Aquest any tenim moltíssima feina per Nadal i hem de preparar moltes coses. Però avui farem dues manualitats de Nadal. La primera és la flor de Nadal i la següent serà el ren Rudolf, que és el ren de Papa Noel. Ara comencem amb la flor de Nadal. El primer que necessites és el cartró de paper de vàter. Llavors, el que has de fer és tallar-ho en parts iguals. Has de fer-ne així. I si no et surten iguals, el meu truc, el truc del elf és fer això així, ho poses així, veus? Llavors ho segueixes tallant. I així amb totes. Vale. Ara, un cop tallat, el que has de fer és fer-ho així, com veus, així, fer així, llavors poses els dits així i ho comences a pintar. Jo en aquest cas el pintaré blau, però el pots pintar de qualsevol color. I si et pintes els dits tampoc no passa res, perquè és pintura. I això se'n va molt ràpid. Bueno, seguirem pintant fins que quedi tot cobert. Vigilem amb aquesta part i la pintes més o menys igual que l'altra. I un cop tens això, ho deixes aquí per assecar. I així ho vas fent amb tots. Els retocs, com he dit abans, ja els faràs després. Ara és més ara per pintar-ho. I ho tornes a deixar així i ara això ho has de fer amb tots. I ara, mentrestant, s'assequen, la Martina us ensenyarà a fer el ritme. En aquesta manualitat farem el ren Rudolf, que és el ren que porta el carro de Papa Noel. El que primer farem aquí la cara. Llavors, aquí farem els dos ulls. Aquí farem el nas, que de quin color és el nas del Rudolf? Vermell. I aquí per dins farem les banyes. Teniu dues maneres de fer-ho. La primera és directament dibuixar, com us he dit abans, els ulls, el nas i les banyes aquí, o, si us és més fàcil, ho feu en un full en blanc. I aquest és el nostre resultat del Rudolf. Encara no el resultat perquè falta enganxar-ho en el rotllo de paper.
Llavors, bueno, aquí tenim les banyes, els ulls i el nas. I ara començarem a pintar-ho. El nas de color vermell. Ben pintat, intentem no passar-nos a la ratlla, però si ens pensem una mica no passa res. I després pintarem una mica les banyes i bueno, aquí hem fet una mica lo negre dels ulls, però quan acabem us ho tornem a ensenyar. Ara el següent pas és posar els ulls, el nas i les banyes en aquest rotllo paper. Molt important. Primer el que s'ha de fer és la pega, s'ha de posar en aquesta banda només de la banya, en la part més petita de la banya. I després així s'enganxa. Ho enganxem bé, ho pressionem una mica i quedarà així. Sobretot ho hem d'enganxar per aquesta banda i el mateix amb l'altra. I l'enganxem per l'altra banda i queda així. El següent que enganxarem són els dos ulls del Rodolf. Girem la peça i posem pega per darrere. L'agafem i ho enganxem aquí, aquí és on queden els ulls. I ara posem l'altre. I ho tornem a enganxar a l'altra banda. I quedaria així. I ara, el més important, el nas vermell del Rodolf, anem a enganxar-lo. Girem la peça i el mateix, li posem la pega. L'agafem i l'enganxem entre els dos ulls. Pressionem bé, intentem que quedi el més centrat possible. I aquest és el resultat del nostre Rodolf. Us ha agradat? Esperem que us hagi agradat. Adeu! Ara el que has de fer és posar pega als costats. Llavors per enganxar-ho. Li poses en tot. Has de vigilar i has de mirar que estigui ben sec, perquè si no està sec et costarà d'enganxar-lo. I fas la forma de l'estrella. Una cosa així. Vale, i llavors apretes perquè s'enganxi. Aquí també ho enganxa. Així és com queda quan està sec. Ara, si vols, li pots posar purpurina, que la pots posar de qualsevol color. Jo en aquest cas li posaré blava. I la posem per al lloc on vulguem, una mica per aquí, per aquí. I fins aquí la nostra manualitat. Doncs fins aquí ha arribat les dues manualitats. Moltes gràcies per la vostra ajuda i molt bon Nadal a tots!